Un petit grup de pagesos està recuperant el cultiu del safrà a Eivissa. De fet, a la finca de Can Fornet han recol·lectat 200 grams de safrà per primera vegada aquesta temporada. Es fa a les 7 del matí, després passam a la sala d'esbrinar, que separa els estigmes de la flor i es treu el que pròpiament és el safrà en verd, que es diu, i després el torram, i quan està deshidratat i queda amb un 20% del pes inicial quan estava en verd, és el que obtenim com a safrà espècie. Les institucions eivissenques organitzen jornades gastronòmiques fins al 5 de desembre per implicar els restauradors en la promoció dels productes locals. En cada casa abans hi havia un petit cantó sempre on tenies el teu safrà, i era un cultiu que s'havia perdut una mica i que ara s'està recuperant amb joves emprenedors, i nosaltres volem que la gent conegui que a Eivissa també hi havia safrà, no és només el que ve de la península, i una mica coneixes el seu ús en restauració. El cultiu del safrà implica moltes hores de feina. És un producte delicat i d'aquí el motiu del seu preu, entre 9 i 10 euros al gram.